Continuem a l'Àgora. Jaume Sisa és per ell mateix tot un personatge. De fet, ha estat no només un personatge, sinó molts personatges alhora, o un darrere l'altre, com vulguin. Però si algú amb el qual se'l pot identificar artísticament, Sisa és en Pau Riba. Sisa ha dit que Pau Riba ha estat el seu mestre. Escoltem què diu ara el mestre del deixeble. Considero a Jaume Sisa una persona excepcional. Algú que ha sigut capaç de fer la triple doble B del salt mortal, augmentar la Santíssima Trinitat a quatre persones i caure dempeus, no és qualsevol persona. Com a artista, jo diria que més que surrealista és surrealisme pur. Tot i que ja veurem què passa a partir d'ara, perquè el seu surrealisme jo crec que venia donat per aquella distància amb què veia el món, distància que ara li han retallat. Ja no porta ulleres, ara veu el món com tots els altres. Ara veurem, Jaume, ara és quan has de demostrar fins a on ets o no ets un gran artista. Jaume Sisa, bona nit, benvingut. Benvingut. Bona nit, bona nit. Aquesta no se l'esperava, eh? No, no. M'ha fet molta gràcia veure el Pau opinant. Som molt amics, ens coneixem de fa... doncs, no sé, de fer 30 anys, que ens coneixem de tota la vida. Vam començar junts. Diu que vostè, doncs ara és hora que demostri que és un bon artista o no. Ho comparteix, aquesta opinió? Bé, no sé, la veritat és que m'ha posat en un compromís, perquè, és clar, una afirmació així doncs, suposa que et cau a sobre una responsabilitat que, no sé, ara hauré de demostrar-li al Pau que no sé, no sé ben bé què hauré de demostrar-li, perquè, home, el trucaré i li diré, escolta, però tu i jo ja tenim prou confiança, vols dir que encara haig de demostrar alguna cosa? Ens coneixem de fa molts anys i no sé. Està més a prop de la realitat, si és ara, sense ulleres? Més a prop, no. El món el té menys distància? No, perquè això de la visió exterior és un accident, eh? El que importa és la visió interior. Això és el que compta. I aquesta continua sent la mateixa? Aquesta continua sent la mateixa, sí. Sí. O sigui, el nucli dur del problema de la visió és sempre això, la qüestió interior, no? Clar. Tornar a cantar com abans quan érem grans, diu vostè. Tornar-ho a fer solament si ets innocent. Això és el que deia la cançó que hem escoltat fa uns moments, tornar a cantar. Com els ha aprofitat vostè aquests 16 anys que han passat des que va anunciar l'última retirada? Doncs els he passat pensant en les musaranyes, veient passar els trens, sobretot de la línia de Mataró, i bé, observant el moviment del mar, veure com creixien els arbres, els ocellets, el piu-piu dels ocellets, i sobretot estudiant com desenvolupar i aguditzar la visió interior. Vostè més que un any sabàtic n'ha fet 16. Tants diners es guanyen a la música? És que 16 és la suma de 6 i 1 fan 7 i el 7 és un número màgic que comprèn la reencarnació sense mort. És a dir, és com avançar sense moure't de lloc. Aleshores, jo he tingut que fer 16 anys perquè abans havia fet 16 anys d'estar cantant sense parar. I ara em toca tornar a fer 16 anys més de tornar a cantar sense parar, o sigui que esteu arreglats. O sigui, aquesta aparent improvisació té una lògica aplastant. Tot té una lògica matemàtica que se'ns escapa. Si fóssim capaços d'atrapar-la, ara podríem anar al casino i podríem saber quin número sortirà al ple, a la ruleta, i ens faríem milionaris en 10 minuts. Com? Però com que no ho sabem, val més que no hi anem al casino, quedem-nos aquí. Vostè ha estat contemplant la vida durant 16 anys, això com explicava els trenets i les persones, suposo. Què hi ha vist?
Què ha descobert que no hagués vist durant els 16 anys continuats damunt dels escenaris i enregistrant discos i tota la feina? He vist una cosa molt interessant, i és que el país ha progressat molt perquè han canviat el model de tren que de la línia de Mataró. Sí. Des de que la Generalitat es va fer càrrec dels trens catalans, diguéssim, això va molt més de pressa. Som més, en fi, sembla que la cosa ha guanyat amb eficàcia, amb velocitat, són més nets, els revisors són més simpàtics. Sí, ho dic perquè l'he agafat alguna vegada, el tren de Mataró, eh? Sí. És molt interessant el tema del tren de Mataró. Sí. I a banda del tren de Mataró, que veig que ha ocupat una part important de la seva vida durant aquests, 16 anys, hi ha vist alguna cosa més, en Jaume Sisa? El túnel. El túnel de Montgat. El túnel de Montgat també és molt interessant, perquè has de passar pel túnel de Montgat per anar a Mataró. Clar. Sí. Deixem la qüestió ferroviària, si li sembla, que d'altra banda és d'actualitat. Ja ho sap. Bueno, és que el vostè, perdoni... Vostè creu que l'AVE ha d'arribar a l'aeroport, també? Miri, jo això, abans d'això, li haig de dir que el meu avi era mestre d'obres de la Renfe. I és el que va dirigir la construcció de l'estació de Manresa Alta. I? No, que és una cosa, un tema molt interessant, també. Vostè, un bon dia, o un mal dia, no ho sé, va decidir deixar la música per retrobar-se, per passar aquest immens any sabàtic, que n'ha durat 16. Vostè ha trobat el mateix cantautor de l'any 68, que no sé si és quan va començar la carrera o quan va treure el primer disc, no ho sé. 68, les dues coses. Les dues coses. Ha trobat el mateix cantautor en aquesta mirada interior que ha fet? No, el mateix no. No, l'he trobat una mica desmillorat. O sigui, el temps no passa en va. Això ja ho va dir Concha Piquer quan es va retirar. Concha Piquer, una artista extraordinària, que es va retirar als 56 o 57 anys de l'escena, quan encara hagués pogut cantar uns quants anys més. Però li van preguntar, i per què se retira? Va dir, perquè el tiempo no perdona. Aleshores, a mi el temps tampoc m'ha perdonat, però jo he intentat fer un pacte amb el temps, és a dir, quedar-hi amics. Amb el temps, el màxim que pots aspirar és a quedar-hi amics. Jo he intentat quedar-hi amics i ara, diguéssim, em retrobo a mi mateix 16 anys després, em miro al mirall, em foto un susto de l'hòstia i dic, al tanto, anem a poc a poc. I la veu? La veu, de moment, s'aguanta. Veurem què passa. Les coses, evidentment, han canviat. Vostè mateix ho reconeixia. Tant han canviat que fins i tot ara l'han deixat cantar al Palau de la Música Catalana? Sí, ui, això ha estat molt interessant, també. Perquè fa 30 anys, justament amb en Pau Riba, ens ho van prohibir. Volíem presentar un disco que havíem tret, estem parlant de l'any 70, i ens van dir que no, que allò era un local molt serio i respectable, i que els peluts, com nosaltres, que tocàvem la guitarra elèctrica i feien molt soroll, doncs no hi podien anar, no podien tocar-hi. Aleshores, nosaltres el que vam fer llavors, en senyal d'agraïment, perquè ens van impedir que nosaltres, diguéssim, ens integréssim dins del sistema de la nova cançó burgesa, aleshores això ens va servir per quedar-nos fora del sistema i ser uns cantants undergrounds catalans. És a dir, el que avui dia en diríem boletaires. Boletaires mentals, però, no pas els del Serró. Bé, al Palau de la Música. Doncs quan ens ho van prohibir, nosaltres li vam enviar una botifarra catalana amb un llacet amb les quatre barres al senyor Millet, que era el director aleshores del Palau de la Música. I ara, 30 anys més tard, el seu nebot, que curiosament també es diu Millet, es veu que aquí al Palau tots es diuen Millet sempre, doncs va ser el que ens va retrobar el Pau i a mi, ens va oferir la possibilitat de tocar al Palau en senyal de desagravi, diguéssim. I jo ho vaig acceptar. El Pau, com que és més pur que jo, és un artista molt més íntegre i més honrat, doncs ell no ha volgut tocar al Palau. Però jo sí, jo he volgut tocar al Palau i, en fi, i ara estic pagant les conseqüències. Vostè s'ha venut, com ja ha confessat, com ja ha autoconfessat, s'ha venut a l'or de la burgesia. No, diguéssim que estic en venda. Encara no m'he venut del tot. Estic en venda i ara estem arreglant el preu, diguéssim. Però ho té lligat, ja diem. No, encara no. No, estem en converses, ja sap vostè com són els catalans per quan parlem de diners, el descompte, el tant per cent, em fas un avançament, t'ho pago a plaços, això és molt, ui, què dius, home, no. Escolta, arregla-m'ho. Portem així un parell de mesos, suposo que encara ens hi tirarem un parell de tres de mesos més. Però vaja, amb voluntat d'arribar a un acord al final, no? Voluntat. Ja sap, els que han de pagar sempre es queixen. Tot ho troben car.
És molt car, vostè, ara, després de 16 anys? Home, jo crec que no. Sí, clar. Jo crec que no. Això em recorda una anècdota d'un amic meu que va anar al Corte Inglés i va robar una ampolla de vi. Una ampolla de vi d'aquells de reserva de l'any no sé quants, i una ampolla que valia com 8.000 pessetes, no? Llavors què va fer? Li va treure l'etiqueta que deia reserva del, no sé, del 67, 8.000 pessetes, i la va posar amb una de Rioja del Año Cosechero 285. Va fer el canviasso i va passar per la caixa. I amb les 285 pessetes a la mà. I aleshores la caixera se'n va adonar. Llavors va mirar bé l'etiqueta i va veure que allò no quadrava, va cridar el de seguretat, el van trincar, el van portar dins del traspatx i tal. O sigui, que vostè queria robar una botella i tal de 8.000 pessetes i queria... I ell va dir, oh no, no, jo, perdona, jo no he hecho nada, jo es que he visto este vino del 68 por 285 pesetas y he pensado que era tan barato porque claro, como era tan viejo, pues ya estaría pasado y por eso, con toda naturalidad me lo llevaba, ¿no? Creí que les hacía un favor. Doncs això, jo, en fi, estic disposat a negociar el meu preu. Jo ara ja sóc vell, ara es tracta de veure si em volen encolomar un preu de baratillo o un preu vintage. Està clar. Això quan negocia també els explica? Sí, sí, ens ho passem molt bé perquè parlem de moltes coses. Sí, són unes converses molt entretingudes i la veritat és que jo dic 2 o 3 mesos, potser seran 2 o 3 anys. Eh? Josep Ripoll ens envia un correu electrònic i diu, ja seria hora que un autor com Sisa fos reconegut. Fa uns anys, quan es va reconvertir en Ricardo Solfa, molta gent se li va tirar al damunt perquè va voler anar-se'n a Madrid a cantar boleros. La pregunta és que una persona no pot fer el que li vingui, el que li doni la gana? Crec que el concepte de cantautor galàctic amb el que Sisa es defineix no ha estat comprès, encara que el propi Sisa em dona la impressió que li és igual. Visquin els boletaires mentals, miri. Aquest deu ser un dels... Aquest és dels meus, mentals. Aquest és dels meus. Per tant, què he dit? Algun comentari a... Com es diu? Josep Ripoll. Hola, Josep Ripoll. Hola. Molt bé, ja l'ha vist, ja. Sí, doncs... Què deia? Sí, dels boletaires mentals... Sí, que li és igual a vostè ser considerat el cantautor galàctic o no. No, bueno, jo sóc un cantautor galàctic, ho he estat sempre, eh? No, no, això no. La seva música interessa només als nostàlgics, diguem, aquells que l'han conegut en la primera època, o els joves li segueixen la corda? Doncs curiosament estic observant que el públic es composa... d'una part de gent de la meva edat i una altra part, també força important, de gent molt jove, de 20 anys o així. En canvi, els que no hi són els de 30, entre els de 35 no hi són. I a què ho atribueix? Deuen estar escoltant els pets. No ho sé, no tinc resposta. Dies abans que vostè reparegués públicament, dies abans del concert del Palau, es va escriure molt sobre vostè. Es va dir, per exemple, es va parlar d'un Sisa enrenyable, d'un Sisa surrealista, d'un Sisa irònic, d'un Sisa lúdic. Amb quin Sisa es queda, en Sisa, de tots aquests? Home, jo no sabria. Això dels adjectius i els qualificatius, això és una cosa molt relliscosa, perquè sovint es fan servir d'una manera molt alegre, no? Com quan diuen surrealisme. El surrealisme és una cosa molt sèria. No consisteix només en ajuntar 2 o 3 paraules incorrexes i que quedi una frase que no s'entén, no? No ho sé, jo faig el que faig, sempre he fet el mateix, faig el que em surt d'aquesta manera, em sembla que no ho sabria fer d'una altra, i la veritat, no sé, quasi bé que no sabria com utilitzar tots aquests adjectius, no sé. Sí, n'hi ha un de cantant galàctic, aquest sí que li anava sí, bé. Sí, això sí, això sí. N'han aparegut més de cantants galàctics o que s'hi assembli durant la seva absència prolongada de 16 anys? Bé, hi ha altres artistes galàctics, sí. Per exemple, el Pascal Comelade. Pascal Comelade és galàctic, encara que ell no s'ho faci dir, perquè és un home molt tímid i molt vergonyós, però jo sé que és galàctic. Però, per exemple, el Pau Riba no és galàctic, és còsmic. És diferent. Encara hi ha classes. I galàctic què vol dir? Bé, galàctic, la veritat és que si vostè és tan amable de convidar-me un altre dia al programa, però només per parlar i tenim un parell d'hores... Només això, només això. Sí, sí, sí. Jo vaig escriure... No sé si hi haurà ocasió, home, m'ho digui avui. Una mica en síntesi. No, ja vaig publicar fa 4 anys amb un llibre disco, vaig publicar el Manifest Galàctic.
I ara, amb aquest darrer disc, hi ha una cançó que és l'Himne Galàctic. I què diu? La cançó? Sí, l'himne, què diu? Li canto? No, no, faci un... Me digui un petit bocí, dos versos. Bueno, la cançó és molt maca, eh? És... Sí, sí, diu, habitants de terrestres confins, lliurarem nostres somnis al vent d'una platja que n'era un jardí, arrelat en el blau firmament, i diu més coses. A vostè, què escolta? Quan està sol a casa, quina música escolta? No em digui que es posa la seva. No, escolto la ràdio. La ràdio, i sobretot m'interessa molt els... sobretot els partits meteorològics. No em digui. Soc un fanàtic dels partits meteorològics. Els escolto a totes hores i amb, tot, i amb totes les ràdios. Vaig canviant d'emissora per escoltar, aviam, si és veritat que plourà, farà bon temps, l'anticicló, en tot, vull dir, m'interessa molt. Per què? Que es desplaça molt, vostè? No, no, no. Hi ha dies que no surto de casa. Algunes de les seves creacions més aplaudides ho van ser pel teatre, de Viana, la nit de Sant Joan, de record per molta gent. L'anunci de la seva tornada li ha generat ofertes en aquest sentit? No, cap ni una. És curiós, eh? No, no, gens. No em volen veure ni en pintures del teatre. És més, em sembla que n'hi ha alguns que estan una mica enfadats amb mi, fins i tot. Per què? No, bueno, m'han explicat que va sortir algun article al diari, no sé, no... No, no sé, un malentès, deu ser un malentès. No, però efectivament, jo vaig fer teatre fa molts anys, sí. Molts anys. I va ser també una experiència interessant i esgotadora. Vaig tenir ocasió de comprovar que hi ha certs més lamentables que els que es dediquen a la música, que són els que es dediquen al teatre. Però tot això ho dic amb molt de carinyo, eh? Vull dir, ara que no s'enfadin una altra vegada i escriguin una altra carta al diari, que els hi dic amb carinyo. Vull dir, on és la càmera, aquí? On és? Aquí, allà, allà, allà. Allà, bueno, us ho dic amb carinyo, eh? No, no us enfadeu, eh? Sí, és que si es tanca les portes, si es tanca les portes ja veu que... No, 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 no és tant per això, però és que sap greu després de tants anys de ser amics que per un malentès, no? Oi? La trajectòria de Jaume Sisa no es pot entendre del tot sense parlar de Ricardo Solfa, d'Armando Llamado, d'Aventura Mestres o del Viajante. Ja sé que ho he explicat moltes vegades, però escolti'm, de totes aquestes reencarnacions, o li digui com vulgui, què n'ha tret de cadascuna? Per exemple, de Ricardo Solfa. Bueno, Ricardo Solfa és un cantant de boleros, un cantant melòdic, que fa uns anys va aparèixer per Madrid amb la intenció de fer carrera, de triomfar dintre del món de la cançó melòdica, i no va triomfar gaire en el sentit comercial de la paraula, però en canvi, des del sentit de la idea o del concepte, sí que jo crec que va aportar una actitud de renovació i regeneració i recuperació de les cançons melòdiques. La prova és que ara pràcticament tots els cantautors incorporen cançons melòdiques, ranxeres, tangos, boleros, habaneres, al seu repertori. Aquesta època vostè va viure a Madrid? Ricardo Solfa va viure a Madrid, sí. Ricardo Solfa, perdó, va viure sí, a Madrid. Sí, sí. I Armando Llamado? Armando Llamado és el compositor de les cançons de Ricardo Solfa. És un senyor que viu en un poblet de Segòvia, aïllat, i li fa i li composa les cançons que canta el Solfa. Però el Solfa ara està retirat a Múrcia. A la manga del Mar Menor, allà té un xiringuito amb un parell de col·legues, un alemany i un holandès, que toquen el saxo i l'harmònica i toquen pasodobles allà pels turistes. I Ventura Mestres? Ah, Ventura Mestres és un bon vivant. És un senyor... Ventura Mestres, sí, és, com el seu nom indica, és un mestre, sí. És un home que entén el sabor i el plaer de la vida. És un terratinent, un senyor que no ha tingut que treballar mai perquè és molt ric. És un liberal, ben entès, eh? I viu per allà a Tarragona i es dedica a això de l'art i la cultura com un hobby, eh? O sigui, sense tenir-ne que viure, la qual no deixa de ser un avantatge. I el Viajante? El Viajante va ser un esperit que en un moment donat ens va recollir a tots. I com aquell pare de família o aquell avi que està a punt de morir i abans diu, us vull veure tots reunits entorn de la taula el dia de Nadal mentre mengem els canelons, doncs el Viajante va fer això. Ens vam reunir un dia allà entorn de la taula i després, en acabat, es va volatilitzar, perquè és un esperit i els esperits, ja sap vostè, que són matèria intangible. I en Sisa, què en té de cadascun d'ells? Bé, doncs segurament alguna cosa de cadascun d'ells, però això ja seria difícil d'esbrinar, eh? Perquè això ja és un còctel que ni jo mateix sé ben bé quan surt un, quan surt l'altre, quan sóc jo o quan és qui.
Hi ha una persona del nostre públic que li vol fer una pregunta, no sé si més d'un, però en tot cas sí que algú havia aixecat abans el braç. El teu nom, si us plau? Em dic Joan. Davant. Bona nit. I bé, ens ha quedat molt clar que en Jaume VI és un cantautor galàctic. I, bueno, la meva pregunta, més que res, venia... un dubte existencial. El cantautor galàctic es fa o s'hi neix? Oh... Bé... L'ésser galàctic és una categoria tangencial al existencialisme... Faci fàcil, eh? ...i a la doctrina de les essències. Per tant, podríem dir que destila un aroma que se l'ha d'impregnar ell mateix. És a dir, un artista galàctic s'ha de construir. És a dir, ha de saber que és galàctic, ha de tenir un rampell vocacional a manera de revelació, i a partir d'aquí s'ha de construir el propi ésser galàctic. Però no neix com un bolet espontàniament, però en canvi ha de tenir ingredients immanents. És a dir, no tothom serveix per ser galàctic. Suposo que li ha quedat clar. L'última pregunta, perquè ja estem fora de temps. Corta, El seu nom? Yo soy Ramón y aprovechando su hobby que no he podido ver el teatro de venir, ¿qué tiempo hará mañana, por favor? Pues mira, como he estado aquí, no he podido ver el parte meteorológico. Ya estoy muy nervioso, oye, ya no sé mañana si va a llover o qué, no sé. Escolta, Jaume VI, què farà després d'aquesta tanda d'actuacions? Continuarà component? Continuarà gravant discos? Bé, ara... Bolos, sí, ara estic fent... Catalunya. Sí, de moment estic fent bolos per la zona catalanoparlante, diguéssim. Catalunya, València, les Illes, tal, presentant el disc. I bé, això fins l'estiu i després començar a pensar en un segon disc. Aquest és més o menys el plan. Ja sap que ara si torna a anunciar que retira, ningú el creurà. No, ara no el tornaré a anunciar. Farà alguna edició antològica? Ara que està tan de moda, Raimon n'ha fet una, el Lluís Llach després de molt de temps també l'ha tret al mercat. Hi haurà una antològica d'en Cisa? Home, a mi m'agradaria recuperar els màsters, les gravacions de tots els meus discos antics, que estan una mica desperdigats i descatalogats, i poder-los reeditar en condicions, m'agradaria. Però això és una feina que, en fi, que és complicada. Però sí, sí, ho intentaré. Molt bé, li hem de dir adéu a en Cisa per avui. Sentint què? Què podem escoltar des de l'escenari amb els teus músics? Bé, doncs, no sé, una cançó que es diu Innocents. Ho som realment una colla d'innocents, de contents i enganyats? És que això de contents i enganyats és una cosa molt, molt nostra, molt catalana. No? Tots contents i enganyats. És realment aquesta frase la que em va de peu a fer la cançó, eh? Sí? Si a vegades una cançó ve d'això, ve d'una dita com aquesta, i vas estirant, bum, i llavors et surt la cançó al darrere. I vostè ho creu realment que som una colla d'innocents, o sigui, de contents i enganyats? Jo crec que sí, jo crec que sí. Per tant, som innocents, però com que ho sabem, el problema és complicadíssim. Bé, doncs aquest problema el podem començar... Li podem començar a trobar la solució escoltant-lo, no? Molt bé, doncs. Jaume VI, ha estat un plaer parlar avui amb vostè. Moltes gràcies. Gràcies.